com els que han oblidat les arrels que els aguanten, com els que s'han perdut en un mar d'aigües braves. Quan el cor s'encongeix amb amarga nostàlgia, l'esperança reneix i s'enfila pels aires. Quan les gerres alçarem, per la terra vindrem, tots sabem que la batalla serà dura. Amb veu forta cantarem, que la sang tots ho portem, l'esperit serà la nostra armadura. No ens ho podem permetre, no ens poden ofegar, no ens mosseguem la llengua. Hem d'anar al mateix pas amb la ment decidida. Si ara baixem el cap s'ha acabat la partida. Quan les gerres alçarem, per la terra vindrem, tots sabem que la batalla serà dura. Amb veu forta cantarem, que la sang tots ho portem, l'esperit serà la nostra armadura. Quan les gerres alçarem, per la terra vindrem, tots sabem que la batalla serà dura. Amb veu forta cantarem, que la sang tots ho portem, l'esperit serà la nostra armadura. Quan les gerres alçarem, per la terra vindrem, tots sabem que la batalla serà dura. Les cadenes segarem, el puny en l'aire aixecarem, alça el cap, que la lluita continua. Quin goig fa aquesta plaça. Escolteu, la Txell ja ens ha posat una mica en solfa respecte a aquest dibuix d'aquesta bandera i una mica la seva història. Jo us demanaré un esforç més. Us demanaré que fem un salt 302 anys enrere, un 11 de setembre de 1714, i per això us llegiré un petit fragment d'una conferència que l'Oriol Junqueras va fer el 2007 durant el curs d'estiu de la Fundació Relleu el 6 de juliol. Diu així: cap a migdia ja hi ha la clara consciència que no queda cap esperança. L'enemic ha col·locat els seus canons sobre les restes de muralla i es disposa a bombardejar la ciutat, des d'allà dalt cap a baix. Villarroel dona la penúltima ordre: fer formar la cavalleria. A Barcelona queden 300 cavalls. 300 cavalls en una ciutat que es mor de gana. Per tant, vol dir que no s'han menjat els cavalls i que, a més, hi ha hagut prou disciplina com per alimentar-los amb gra, perquè si no, no agafen el galop. Formen els 300 cavallers. És l'última càrrega de la cavalleria catalana. 300 cavalls formats rere l'absis de Santa Maria del Mar, al passeig del Born. L'objectiu és el tram de muralla que queda al Pla d'en Llull, per tal d'expulsar l'artilleria que s'hi està instal·lant. Villarroel cau ferit en aquesta càrrega. Diuen les cròniques de l'època que llavors la seva ordre és: continuï la càrrega, davant meu ningú no es retira. Victòria o mort. D'aquells amics no en va quedar cap. Després d'aquell desastre, Villarroel, ferit, dona la seva última ordre. Demana a un dels seus oficials que toqui campana a rendició. L'oficial respon que no ho farà. Villarroel crida un altre dels seus oficials i repetirà l'ordre.
Aquest oficial li respon que només ho farà si té una ordre escrita de les autoritats polítiques. Villarroel crida un tercer oficial i li suplica que es rendeixi. Aquest ho farà. Mentrestant, les autoritats polítiques han acabat un últim escrit. I aquesta és l'última ordre que van registrar. Diu així: si en el termini d'una hora no hem reunit gent suficient a la part del Pla de Palau del monestir de Junqueres com per passar al contraatac general, la ciutat es veurà obligada a rendir-se. Les autoritats eren perfectament conscients que no hi havia gent suficient ni per passar un contraatac general ni per res de res. Per què, doncs, aquesta última ordre? La resposta es troba en les últimes línies d'aquell document. Prenem aquesta decisió perquè les generacions futures sàpiguen que vam defensar a ultrança les llibertats de la pàtria. A nosaltres ens correspon fer realitat allò que ells no van aconseguir. Motors, avui, aquí a la plaça hi ha més de 300 cavalls, milers, potser fins centenars de milers. Una cavalleria que vol retre un homenatge a aquells que van lluitar per unes conviccions que encara avui romanen intactes. Motors, quan engegueu les vostres motos, deixeu que els cavalls mostrin la seva força, que el seu tro aixordidor sigui el clam d'aquell desig de llibertat de tot un poble que ja fa molt temps que va jurar a ultrança. Moltes gràcies. Visca Catalunya! En una diada molt emotiva i de reivindicació, perquè som sobirans i som un país en moviment i avui tots estem convocats a la festa de la República de tothom. Junts hem fet possible moltes diades històriques. Aquesta és la 5ª. Si les manifestacions dels darrers anys no haguessin sigut un èxit, no tindríem un Parlament amb majoria sobiranista. Si els polítics no sentissin el nostre alè, no tindríem un procés constituent en marxa i unes estructures a punt d'executar. Som, de fet, on som, fruit de l'esforç col·lectiu del poble català. Només els podrem demanar que no ens fallin si nosaltres no fallem. I un any més vosaltres aquí a Vic n'heu fallat. Després de 7 anys convocant, com deia ara la Núria, manifestacions, els Motors aquest 2016 heu escollit fer el mosaic d'aquesta bandera negra que veu directament de la tricentenària lluita per les llibertats catalanes i que a més també representa la reivindicació de la Catalunya d'avui. És una bandera que ja apareixia emprada pels almogàvers, se'n feia esment a la crònica de Ramon Muntaner en un temps en el que simbolitzava la lluita sense fi. Als inicis de la Guerra de Successió, el castell de Montjuïc també fou hissada amb el lema "Mort o els nostres privilegis conservats". A Cardona també se'n va fer ensenya, es va servir a la Guerra dels Segadors i el nostre himne, de fet, hi apareix quan diu allò de "On és vostre capità? On és vostra bandera? Varen treure el bon Jesús tot cobert amb un vel negre. Aquí és vostre capità, aquesta és la vostra bandera, a les armes catalans que ens han declarat la guerra". Durant el setge de 1714, Barcelona va onejar en diversos llocs de la muralla i era la mateixa bandera que en Rafael Casanova va enarborar fins que caigué ferit en combat al baluard de Sant Pere l'11 de setembre. Amb aquesta bandera negra, un any més, què fem? Doncs, un cop més demostrem que no renunciem al somni. Demostrem que a l'estat espanyol que no ens arronsem davant dels atacs que patim constants a la democràcia. Rajoy i tota la colla que ens neguen el referèndum volen que ens quedem a casa, però nosaltres, un cop més, demostrarem al món que quan sortim al carrer i fem sentir la nostra veu, fem un pas més endavant, ferms cap a la independència. Avui ens tornem a mobilitzar, un cop més, per a fer visible el suport a les nostres institucions i per continuar empenyent el procés. Encara que costi que estiguem cansats, aquest 11 de setembre omplirem els carrers de Lleida, Berga, Salt, Tarragona i Barcelona. Ens ho hem posat difícil, 5 escenaris. Aquesta tarda ho veurem. Si en som molts, estarem més a prop d'aquesta legislatura, de que aquesta legislatura sigui
la de la proclamació de la República Catalana. Com diu la cançó d'en Titot, dempeus i amunt, que ara tot es concentra en un sol punt. Ara arriba el gran moment d'empènyer els engranatges, ser fortes i valents i endavant les atxes. Seguiu fotent-li gas a fons, moteros, que sense vosaltres això no hagués estat el mateix. Gràcies a tots per la vostra implicació, se us ha d'agrair, de veritat, molt sincerament, per tots els cavalls de potència que li heu fotut, per tot el pneumàtic que heu arribat a cremar i tots els quilòmetres que heu anat fent de camí a la independència. Moltes gràcies. Sou un país de pelatega i que, estic segura, no pararem de fotre-li gas. Moltes gràcies. M'han demanat també que us llegeixi el manifest, la proposta manifest de l'11 de setembre del 2016 de l'Assemblea, i diu així: els ciutadans i ciutadanes de Vic, un any més, ens apleguem amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya per reivindicar la llibertat del nostre poble. Com cada any recordem el nostre passat, reivindiquem el nostre present i construïm el nostre futur. Però hem de ser conscients que aquí i avui tenim una oportunitat irrepetible, l'oportunitat de fer possible la República Catalana. És per això que l'Assemblea Nacional Catalana posa de manifest les reivindicacions que han de culminar la nostra lluita per la llibertat. En primer lloc, ens mantindrem ferms en la defensa de les nostres institucions i dels seus representants. Davant l'agressió organitzada des de l'estat espanyol, amb derivades amb els àmbits policial, judicial i mediàtic, reiterem el nostre suport al Parlament i al Govern de Catalunya i als alcaldes i regidors que han estat processats i encausats. I els diem: la vostra causa és la nostra causa. La via de la sobirania i de la llibertat és en primer lloc una opció de respecte i de dignitat com a poble. En segon lloc, exigim la unitat de les forces polítiques i el poble com a única via possible per assolir el nostre objectiu. La República Catalana és un objectiu compartit per una àmplia majoria parlamentària i social, i precisament per això, en els propers i decisius mesos, és imprescindible aparcar les diferències. La unitat d'acció entre els partits polítics que la defensen i les entitats de la societat civil resulta ara més necessària que mai. Junts assolirem la llibertat. En tercer lloc, reivindiquem que la República Catalana que volem és també una exigència social i una garantia de progrés per a tothom. Els catalans i catalanes necessitem un estat que gestioni els nostres recursos, que creï les infraestructures necessàries per al desenvolupament econòmic i per al benestar de les persones. En definitiva, un estat al servei del país i de la seva gent, i no en contra, com ho ha estat el Regne d'Espanya. Finalment, a l'Assemblea Nacional Catalana entenem que l'opció idònia per finalitzar el procés d'independència i proclamar la República Catalana és la convocatòria d'un referèndum, és a dir, un plebiscit definitiu, vinculant i decisori, formulat amb una pregunta binària i clara i desenvolupat amb plenes garanties democràtiques. La República Catalana serà el nostre tribut a les generacions que ens han precedit, en condicions sovint molt més dures, i l'herència que hem de deixar als nostres fills i als nostres nets. I només l'assolirem si persistim, si anem units i si ens mantenim ferms davant dels embats que vindran. Per això, us demanem que assistiu al gran acte organitzat per l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural, alhora en 5 ciutats de Catalunya: Salt, Lleida, Berga, Tarragona i Barcelona. Endavant, República Catalana! Visca Catalunya lliure! Bon día, Vic. Buen día, Motar. Es para mí un placer enorme, enorme estar abrazado a esta preciosidad que ha querido acompañarnos. Pero lo más importante que tengo que deciros hoy es que estamos viviendo un momento increíble, un momento único, un momento que estamos disfrutando. Yo he traído para todos vosotros 2 esteladas.
2 esteladas que avalan la voluntad de un pueblo que quiere ser libre y que está avalada por 72 diputados. 72 diputados independentistas que avalan que el próximo año no reclamaremos la independencia de Cataluña, porque ya seremos una república el próximo año. La primera firma es la mía. Eduardo Reyes, cordobés. Nadie puede elegir dónde nacer, pero yo os digo que yo quise, junto con mi padre, elegir dónde quería vivir, dónde quería ser, dónde quería estar. Y quería estar aquí, en este pueblo de Cataluña, porque sou collonut. Dicen por aquí que tenemos una idea, han tenido una idea de decirle a los gobiernos de España, a todos ellos, decían a un ministro, pero yo digo que a todos ellos, pero muy en particular a Fernández Díaz, que está vacilando como vacilaba el Guerra de haberse cepillado el Estatut de Cataluña. ¡Pa' ti, Guerra! Les vamos a demostrar, arrancando las motos cuando hicimos estas banderas, de 72 diputados independentistas, les vamos a demostrar que no tenemos miedo y que vamos a conseguir lo que queremos. Un país libre, un país mejor para todos aquellos que quieran esta tierra de Cataluña como yo la quiero. ¡Muchas gracias! ¡Visca Catalunya! Parlo sol des de que et vaig conèixer. Em pregunto si penses en mi, però el que és cert és que des d'aquell dia, nena, ja no he pogut dormir. Oh, Pobira, és quan penso en els teus ulls que el sol surt embullent al dematí i somio el teu cos tendre i humit. No puc més, digue'm que seràs per mi. Celebrant la diada castellera, faig la pinya amb grans il·lusions que tu se'm posis al darrere i notar com em claves els botons. Oh, Pobira, és quan penso en els teus ulls que el sol surt embullent al dematí i somio el teu cos tendre i humit. No puc més, digue'm que seràs per mi. Et segueixo a les caramelles, et segueixo al ball de bastons, et segueixo a les botifarrades i només per passar-te el porró. Oh, Pobira, és quan penso en els teus ulls que el sol surt embullent al dematí i somio el teu cos tendre i humit. No puc més, digue'm que seràs per mi. Pots mostrar tan ufana les belleses que t'ha dat nostre Senyor. Quan et veig ballant una sardana, a dins meu és festa major. Oh, Pobilla, és quan penso en els teus ulls que el sol surt embullent
els teus ulls que el sol surt embullent al dematí i somio el teu cos tendre i humit. No puc més, digue'm que seràs per mi. No puc més, digue'm que seràs per mi. Triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és l'hora, segadors, ara és l'hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmolem ben bé les eines, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Que tremoli l'enemic, enveient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or. Quan convé seguem cadenes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca Catalunya! Viure! Visca Catalunya! Viure! Visca Catalunya! Viure!